Hi haurà uns dies de tolerància, uns dies d'advertiment, que estaran els agents cívics, que estaran explicant, i llavors el dia 8, dilluns de juliol, es començarà, no la campanya, sinó continuo, de que patinet que baixi per Sant Blai o pel casc antic i vagi en marxa, doncs serà sancionat. S'ha de portar per la mà, i això no vol dir que llavors la resta de Tortosa acamparà. L'ordre que s'haurà donat a la policia local és que qualsevol patinet o qualsevol bicicleta que vagi per damunt una vorera, que vagi en contradirecció, que vagi fent eslàloms per la ciutat, sigui parat, sirena si convé per a fer-lo aturar, i sancionat. I si és repetitiu, doncs potser podrem passar a retindre durant un temps el patinet.